pollastre, dins de la dieta mediterrània, ocupa un lloc molt important, ja que ens aporta proteïnes d'alta qualitat biològica. Què vol dir això? Que té els 8 aminoàcids essencials que les persones necessitem per construir teixits i neurotransmissors cerebrals. En general, tot el pollastre porta nutrients de màxima qualitat i molts minerals, tots. Porta calç, porta fòsfor, porta magnesi, però la cuixa especialment té molt més ferro, cosa que anirà molt bé per les dones durant el moment de la menstruació, i per tots els nostres estudiants hem de saber que el pit de pollastre té molt més fòsfor. Hi ha un aliment imprescindible per fer el brou, que és el nostre pollastre. I per què? Perquè li afegeix una qualitat que un brou vegetal no té, que ens aporta una substància, que passa evidentment al brou quan el bullim, que ens dona molt ànim. Per això hi ha una dita catalana que diu que un bon brou ressuscita un mort, i és perquè ens ajuda a tindre molt més ànim per lluitar pel dia a dia. A més, un brou fet amb pollastre és un fluidificant, per tant, és un gran aliment quan estem refredats, amb bronquitis, etc. etc. Ara bé, si els hi afegim altres carns, com pot ser la carn de porc o la carn de vedella, el que hem de fer és procurar treure-li la pell perquè li afegeix un greix que en aquest cas seria innecessari. Per tant, ja veieu que en una casa tothom té una raó o altra per menjar pollastre.